Hola. Hola. Et veig tots els dies així i dic jo, tu eres d'eixes que canten al metro, veritat? Per què mai toques en este vagó? Que no t'agrada el públic? No podria tocar encara que volguera. I això? No sé tocar la guitarra. La porte per a fartar? Com un complement? Sí, abans portava un violoncel, però pesava molt. Ara només porta la funda, mira. Tu eres molt rara, No cregues. Mira, veus este electricista? Sí. En realitat és un famós actor de Hollywood que vol passar desapercebut. Sí, clar, ja. I jo sóc el nou secretari general de l'ONU. No, el nou secretari general de l'ONU és eixa velleta d'allà que està fent sudokus. Sí, mira. Veus? Res és el que sembla. Mira, veus eixa dona que sembla la presidenta de Telefònica? En realitat és la meua assistenta Marí. Sí, no em mires així. Soc economista. Estic casada i tinc 3 fills. Tot el món vol ser el que no és. Vols dir que jo sóc l'únic pàmfil que es mostra tal com és? Mai et fies de les aparences. Vinga, dona'm la pasta. Dona'm la pasta i calla.